Avui farcirem els galets de Nadal. Necessitem galets grans, carn picada, polpa de tomàquet, ceba, vi ranci, mató, formatge ratllat, sal, oli i pebre, llet, mantega i maicena. Ratllem una ceba, la sofregim uns minuts en una paella amb una mica d'oli. Incorporem la carn i ho fem coure uns minuts més, a foc viu. Incorporem el vi i el deixem evaporar. Després afegim el tomàquet. Rectifiquem de sal i pebre i ho fem coure a foc suau tapat uns 20 minuts. Ha de quedar espès. Mentrestant, bullim la pasta en abundant aigua i sal la meitat del temps que ens indiquin en el paquet. Posem els galets en un recipient amb aigua freda per tallar-ne la cocció. Posem els galets en una safata untada amb oli o mantega. Per fer la beixamel ràpida, diluïm bé la maicena en una mica de llet freda. Posem al foc la resta de llet amb la mantega. Quan bulli, afegim la maicena diluïda remenant constantment, a foc suau fins que espesseixi. Afegim sal, pebre i nou moscada al gust. Posem una capa fina d'aquesta beixamel en una safata de forn. Barregem el mató amb la carn. Farcim els galets i els posem un al costat de l'altre. Finalment, cobrim amb la resta de beixamel i una mica de formatge ratllat. Els fem coure al forn preescalfat a 180 graus entre 20 i 30 minuts, sense ventilació. Queden boníssims. Espero que us agradi aquesta recepta i la compartiu. Fins aviat!